Hola, bona nit. Moltes gràcies a tothom, a totes les persones que hi ha darrere del Premi Enric Valor, a totes les persones que estan avui aquí, a les autoritats. Potser serà molt tòpic, però l'Enric Valor de Narrativa Juvenil per a mi és un somni. Fa molt de temps que escric, des dels 11 anys, que és quasi bé com dir que escric des de sempre. I la veritat és que després, quan portes anys treballant en una novel·la, la novel·la vaig fer la maleta un dia de juny, la vaig començar deu fer uns 3 anys, te generen molts de dubtes, també moltes alegries, però rebre un premi així és com persones a les quals admires ja abans de saber que formen part d'un jurat, que et diguen que val la pena. És una injecció d'energia molt gran per a continuar escrivint. Moltíssimes gràcies, de veritat. De fet, començo donant les gràcies i he de continuar una mica donant gràcies també, perquè hi ha molta gent que conscientment o inconscientment ha fet possible que jo escrigui aquesta novel·la. A la meva família i als meus pares especialment, que sempre em donen suport, i també als meus amics i amigues que són uns incondicionals i que sempre estan al meu costat. Però també aquesta novel·la, que com han comentat està ambientada pels vols de la Setmana Tràgica, ha requerit molta documentació, i en el camí de la documentació, que ha sigut magnífic, ha sigut una aventura, m'he trobat molta gent a qui no coneixia de res que m'ha ajudat moltíssim a buscar informació, a buscar documentació, i és una història d'un agraïment constant. Vaig fer la maleta un dia de juny, explica un viatge iniciàtic. Estem a Barcelona, al 1909, a la casa d'una família burgesa que viu a Barcelona però que és originària de les Terres de l'Ebre, com jo, i el pare de la família, que és un gran propietari tèxtil, ha d'anar a Anglaterra perquè hi té negocis i no troba ningú que li faci d'intèrpret, que li faci de traductor. I sa filla, que es diu Eulàlia, l'acompanya perquè parla perfectament anglès. L'Eulàlia és una noia que havia viscut a la part alta de Barcelona i per a ella anar cap a Anglaterra és una aventura, però a més, en el transcurs del viatge descobreix un món que ella no coneixia, que és el món de les fàbriques. Entra a les fàbriques i veu la realitat dels obrers. Evidentment és un canvi total i absolut per a ella. Mentrestant, a Barcelona esclata la Setmana Tràgica. Barcelona crema pels 4 cantons perquè hi ha una sèrie de desigualtats socials que fan que esclati la societat. I evidentment, al retorn d'aquest viatge es trobaran en una situació en què, d'una banda, perquè ha après l'Eulàlia el viatge, i de l'altra, per l'esclat de la Setmana Tràgica, serà impossible que tot continuï sent igual. La veritat és que celebrem avui l'edició 33 del Premi Enric Valor. És una cosa meravellosa. Crec que al darrere hi ha l'esforç, la il·lusió, l'energia de moltíssima gent que hi posa cada dia a treballar per la literatura escrita en la nostra llengua. I això és la nostra realitat de cada dia. Una realitat que jo crec que per l'extrem nord comença a Salses, per l'extrem sud acaba a Guardamar, per l'extrem occidental comença a Fraga i per l'extrem oriental acaba l'Alguer. Enguany celebrem l'any Estellers, feliçment, i celebrem l'any Espriu, una dolça coincidència. Acabaré parlant d'aquesta nostra realitat fent servir les paraules dels dos grans mestres. Totes hem mirat aquesta terra i totes serem per sempre poble, malgrat tota la polseguera que vulguin alçar. Moltes gràcies.